Avui és el dia de Sant Jordi, que malauradament ho celebrarem confinats, tancats, i no això que puguem sortir pel carrer visitant estants, llibreries. I m'agradaria fer dues recomanacions de llibres d'un dia tan assenyalat com és avui el dia de Sant Jordi. El primer de tots es diu L'escola contra el món, escrit per Gregor Luri. No és un llibre nou, és un llibre que va ser publicat l'any 2008, que l'he recuperat precisament, com diu el llibre, el seu subtítol, L'optimisme és possible, per donar una mica precisament d'optimisme a tota la comunitat educativa, no? Circumstàncies com aquestes mai vistes, en què fa ja quasi 40 dies que estan confinats, els nens a les cases, els mestres donant classes precisament des de casa seva a totes les seves classes, i a mi m'agrada molt el que diu precisament de la contraportada, quan diu que l'escola contra el món, que és el títol d'aquest llibre, és una crida a l'esperança. Quan criticar l'escola i els mestres s'ha convertit en un esport, quan els profetes de calamitats són venerats pels mitjans de comunicació, aquest llibre desemmascara tòpics, asserena els ànims i predisposa a l'acció. Bàsicament ens parla de que no se trata de que siguem optimistes per ser, sinó que és una obligació i un deure per part nostra de ser optimistes davant aquest nou paradigma de l'educació que ens envolta. I un segon llibre, també molt vinculat amb el que estem patint avui dia, es diu Educar humanos en un mundo de màquines intel·ligents, escrit per l'Alfons Cornella. Bàsicament és un petit llibre que comparteix reflexions i idees sobre com és aquesta nova educació en la societat actual. No només parla de les màquines intel·ligents, de la intel·ligència artificial, de les noves tecnologies, de treballar per projectes, sinó moltes coses que ens donen una perspectiva totalment nova a com hauria de ser aquesta nova educació en els pròxims 5-10 anys. Dos llibres que recomanem des de Robot i Balears i que espero que ho pugueu disfrutar i els puguem veure cara a cara el dia que puguem tornar a veure. Que vagi bé, bon dia, Sant Jordi.